Els reptes d'aquest projecte estan basats en dos. Un és el projecte de boscos de pastura, ja començat des de l'Associació de Propietaris Forestals i el Consorci del Lluçanès, i l'altre és sobre les càmeres de videovigilància, que està començada des del Secretariat dels ADFs de Catalunya Central. L'apartat de boscos de pastura pretén restaurar molts dels altres boscos que estan abandonats en la zona del Lluçanès, en el qual es fa neteja i s'hi porta bestiar, normalment són vaques, per tal de mantenir i netejar aquest sotabosc. Un altre aspecte que inclou el projecte Lluçanès 360 és el de posar càmeres en 5 punts elevats del Lluçanès per tal de poder tenir una visió a temps real per internet de les masses forestals d'aquesta zona, d'aquest territori. Creiem que seria molt positiu, ja que en cas d'un incendi es podria detectar molt de pressa i la intervenció podria ser molt més ràpida, tant per les ADFs com pels cossos d'emergència de la Generalitat. El tret diferencial d'aquest projecte és que el que volem agafar és, des de les últimes noves tecnologies, que serien les càmeres de videovigilància, en el que és un clàssic, que serien els boscos de pastura, en què des de tota la vida i segles enrere, doncs, en aquesta comarca, el valor que havia tingut el bosc i el sotabosc era l'explotació ramadera.